Sigueu benvinguts a l'acte de presentació de les i els representants de les festes majors d'enguany i, com no, al pregó de la nostra festa. L'acte oficial que dona inici a aquests dies on tots els presents a la nostra ciutat podran gaudir d'actes i activitats de tota mena i pensats per a tothom. Sense més dilació, us presentem tot seguit els representants de la Festa Major de 2023. Comencem amb els infantils. Òscar Hernández Obiol, de l'agrupació Montsianell Amposta. Aleix Rosselló Guerrero, d'Amics del Cavall d'Amposta. Amelie Tigel Cid, d'Anant. Atenea Huguet Costes, de l'Associació Cultural Bou Cablaçat d'Amposta. Alma Alucha Cid, de l'Associació Cultural El Serril d'Amposta. Emma Casanova Lajara, de l'Associació Cultural Catradicions. Aroa Aliau Becerra, de l'Associació Cultural Racaixa. Aran Izquierdo Ruiz, de l'Associació Familiars Alzheimer Montsià, AFAM. Ainhoa Bosch Vicente, de l'Associació Engrescats de les Terres de l'Ebre. Ainhoa Regolf Ribeiro, de l'Associació de Gegants i Capgrossos d'Amposta. Ariadna Esquerro Ferrer, de l'Associació de Country Sheriffes. Tais Núñez Pigueroles, de l'associació Toco per tu, el batec d'Amposta. Ona Martínez Bel, de l'associació Veïns de l'Acollidora. Per l'associació de Veïns del Grau, Ona Castanys Hierro. La representant de l'Associació de Venedors del Mercat és Isona Valdivia Guitart. Tais Gálvez Díaz, de l'Associació Veterans Futbol Amposta. Laia Fort López, del Club de Ball Esportiu Amposta Quick Dance. Tamara Priscila Muñoz López, del Club Bàsquet Amposta. Júlia Morales Pirla, del Club Esportiu de Pesca Impòsita. Naira Cervera Igualada, del Club Esportiu Sala Esgrima Amposta. Paula Cavaller Sanahuja, del Club de Futbol Sala Amposta.
pel Club de Gimnàstica Rítmica Amposta i Bet Valdivia Guitar. I pel Club Handball Amposta, Júlia Banxor Cavaller. Zoé Cavaller Fandos és la representant del Club Natació Amposta. I Alba Morales Cid és la representant del Club Nàutic Amposta. Alba Cardona Nofuentes, representant del Club Patinatge Artístic. Nayara Vega Gaciero, del Club Twirling Big Dream Amposta. Aran Vallès Rojas és la representant de l'Escola de Dansa Jacqueline Biosca. Abril Llaçat Juan és la representant de la Federació de Comerç d'Amposta. Noa Guardiola Pujol, de la Federació d'Associació de Veïns. Alessia Alegre Escarpa, del Grup de Teatre Terra Baixa. Adriana Arribas Lletí, la representant de la Lira Ampostina. Jordina Vidal Tomàs, la representant de la Lliga contra el Càncer. Martina Sopena Miralles, per la penya espanyolista Montsià Baix Ebre. I una altra Martina, Martina Estorac Sánchez, la representant de la Unió Atlètica Montsià. Un fort aplaudiment per a totes aquestes noies i nois que representen els infantils de la nostra ciutat. I ara és el moment de la presentació dels representants juvenils de les festes majors. Daniela Tomàs Pasqual, per l'agrupació Montsianell Amposta. Eva Lluís Ginovar, per l'agrupació Veterans Ciclistes. Irene Balaguer Solà, Amics del Camí de Sant Jaume de l'Ebre del Montsià. Paula Montllaó Gómez, de l'Associació Amics del Cavall d'Amposta. A
Arantxa Herraiz Lorente, per l'associació APASA. Iris Segura Ferrer, de l'associació Colla Castellera Xicuelos i Xicueles del Delta. Laia Valls Cervera, de l'associació cultural El Serril d'Amposta. Per l'associació cultural taurina Bous per la Festa, Laura Ferrer Bordera. Diana Verdiell Branco és la representant de l'associació Els Tres Gats Blaus. Joan Xavarria Prats, de l'associació Familiars Alzheimer Montsià Afam. Per l'associació Engrescats Terres de l'Ebre, Maiol Miró Espanya. Azahara Casanova Arnau és la representant de l'associació Gegants i Capgrossos d'Amposta. Luis Fernando Quiroz Martí, per l'associació Toco per tu, el Batec d'Amposta. Sandra Sapinya Lavernia, per l'associació de veïns L'Acollidora. I la representant de l'associació de veïns del Grau és Alison Esquerre Troncoso. Ienia Cerda Vidal és la representant de l'associació de veïns Quintanes Zona Alta. Per l'associació de venedors del mercat, Maria Esterlic Millán. Per les coses del directe, ens sembla que ens hem deixat de presentar a una de les pubilles. Ens hem equivocat? Preguem disculpes. Ènia Cerdà Vidal és la representant de l'associació veïns Quintanes Zona Alta. Continuem amb la llista. Teniu en compte que són molts i moltes els representants i les representants que tenim aquesta nit aquí amb nosaltres. Seguim. Per l'associació Veterans de Futbol Amposta, Mireia Forcadell Flores. Laia Arribas Jornet, per la Càmera Arrossera. Laia Talar Subirats, pel Club de Ball Esportiu Amposta Quick Dance. El representant del Club de Bàsquet Amposta és Andrei Robert Neague. Carla Martí García és la representant del Club BTT Montbike. Laura Redó Montllau, pel Club Esportiu Amposta. Laia Forcadell Torres, pel Club Esportiu de Pesca Impòsita. Daniela Pinyol Tomàs, pel Club Esportiu Sala Esgrima Amposta. Noa Fornós Ferrer, del Club Futbol Amposta.
Ainhoa Fumador Forcadell, pel Club Futbol Amposta Futbol Base, a l'associació. I pel Club Futbol Amposta Amposta B, Ainhoa Alba Martí. I pel Club de Futbol Sala Amposta, Elena Sáez Binader. Naila Cid Martí és la representant del Club Gimnàstica Rítmica Amposta. Ruth Quesada Casanova representa el Club Handball Amposta. Carla Estudillo Rodríguez, la representant del Club Hockey Patí Amposta. Aroa Gálvez Díaz, pel Club Natació Amposta. Marta Ferrer Ferrer és la representant del Club Nàutic Amposta. Laia Grau Castillo, pel Club Twirling Amposta. Laura Ferrer Múria, representant de la colla Dolçainers i Tabaleters Samfaina. Per la Federació de Comerç d'Amposta, Irene Fornós Panicello. Per la Federació d'Associació de Veïns, Paula Gómez Prats. Vera Fluixà Arques és la representant del grup de teatre Terra Baixa. Per la Lira Ampostina, Jordi Domínguez Pastor. I per la Unió Filarmònica, Zoraida Esteller Estupinyà. L'associació Los Taus d'Amposta Rugby Club també tenen representant. Ella és Anna Foz Plana. Seguim, que ja ens queden poques representants per presentar. La Lliga de la representant de la Lliga contra el Càncer, Ània Queralt López. Pel motoclub, Marta Montllau Morales. Leire Vicente Fontanet és la representant de la penya barcelonista Joan Gamper. Ares Sancho García és la representant de la Societat de Caçadors de l'Ebre. I per últim, però no per això menys important, Anna Mayor Fumador, de la Unió Atlètica Montsià. Un fort aplaudiment per aquesta joventut de la nostra ciutat que ens representa aquest any. És moment ara de demanar a l'il·lustríssim alcalde d'Amposta, el senyor Adam Tomàs, que pugi a l'escenari per dirigir-nos unes paraules.
Bé, bona tarda a tots i totes. Permeteu-me saludar, primer que res, evidentment, el nostre pregoner, en Marc Guarch, que d'aquí un rato ens farà este pregó d'inici de festes, però també a totes aquelles autoritats que ens acompanyen avui, a la diputada provincial, Iris Castell, als directors territorials de Cultura, Vicky Almuni, al director territorial d'Acció Climàtica, Jesús Gómez, la directora territorial d'Economia, a Montse Llambric, el president del Consell Comarcal del Montsià, Sergi Guimerà, consellers comarcals del Baix Ebre i de la Terra Alta, que també ens acompanyen, a expregoners que també han tingut l'honor de presidir altres edicions de les festes majors de la nostra ciutat, a exalcaldes de la nostra ciutat, a cossos de seguretat, policia local, Mossos d'Esquadra, sobretot també a presidents i presidentes de les entitats de la nostra ciutat, a membres de les juntes, als representants i a les representants que ara mateix acaben de ser presentats aquí, pares, mares, ampostins i ampostines, benvinguts tots i totes a l'acte més important de la nostra festa major, que és el pregó, l'inici de festa. Primer que res, deixeu-me felicitar i agrair a totes les representants i a tots els representants de les entitats de la nostra ciutat que avui formalitzen, en definitiva, un compromís de representació que durarà un any i que el que fa és posar sobretot en valor el teixit associatiu de la nostra ciutat. Avui s'han cridat a 82 representants d'entitats de la nostra ciutat que el que fan al final és demostrar-nos que tenim un teixit associatiu extraordinari. Per tant, demano també un fort aplaudiment no només per a ells, sinó també per a les entitats que representen. Esports, cultura, tradició, ciutadania, tothom està representat avui aquí, en ells i en elles. I per això és un orgull per a tots que estiguen avui aquí. També, que ja és una tradició obligatòria de responsabilitat, vull agrair a tothom que ha fet possible que avui estiguéssim en esta nova edició de les Festes Majors. No vull deixar l'oportunitat d'agrair a una persona que ja no té les competències ni l'obligació de tirar endavant les festes del nostre poble, de la nostra ciutat, però que sí que ha tingut encara que veure en l'organització d'esta edició, que és l'exregidor Ramon Bel, que també va ser una part molt important d'aquestes festes. Però també, per la responsabilitat que ha agafat, també vull agrair-li a la regidora de festes, Anna Tomàs, per la responsabilitat que agafa, per estar liderant ara les festes, sobretot en uns moments complicats a nivell familiar. També moltíssimes gràcies per haver tirat endavant aquestes festes en la qualitat que es mereixien. Moltíssimes gràcies a la comissió de festes, a la comissió de bous, a Protecció Civil, a la policia local, a treballadors i treballadores de l'Ajuntament que han treballat per a tenir-ho tot a punt. Voluntaris, voluntàries, tothom que s'ha implicat perquè una vegada més poguéssim tenir aquesta nova edició de festes, que d'una manera o d'una altra s'han implicat en un model de festes divers i plural que permet que tothom tingui el seu espai dins d'estos 10 dies que gaudirem i que vam començar ahir. I precisament ahir, aquí, a la plaça de l'Ajuntament, se concentraven més de 1.000 persones a l'espectacle dels Quicos, precisament també on va participar el nostre pregoner, Guardet, en Suc d'Anguila, en Sílvia Ampolla i en Gent de Paracota, el bou embolat, que hi havia unes 3.000 persones, unes 1.000 persones a la zona jove, altres tantes al Parc del Giribec, moltíssima gent a les zones que hem autoritzat de forma extraordinària per activitats privades i sobretot, en la gran quantitat de sopars i esmorzars veïnals que hem autoritzat aquest any i que han fet un rècord. Fa 9 anys no hi havia més opcions. Per tant, ens sentim orgullosos d'haver construït entre tots i totes un model de festes per a tothom. Estes setmanes he estat seguint diferents actes festius del nostre territori i sense cap tipus de voluntat de crítica, aquells que em coneixeu, dic les coses, però jo crec que tothom té dret a fer allò que consideri, tothom és sobirà, he pogut comprovar com companys meus, alcaldes i alcaldesses, acaben aprofitant el pregó o parlaments dins de marcs que no tenen res que veure en la política per a parlar de l'obra de govern feta o per a fer dins del municipi. Jo porto 8 anys d'alcalde i no ho he fet mai i no ho faré tampoc avui. I si em permeteu, una mica la broma,
com deia Jordi Pujol, això avui no toca. Avui toca parlar de ciutat i de la Festa Major i de lo que representa per a la construcció d'este projecte comú que tenim entre tots i totes, que es diu Amposta. Però sí que vull que me deixéssiu reivindicar l'orgull de ciutat, l'orgull de ser d'Amposta. Crec que les festes majors és un marc imprescindible per a fer-ho. Estes setmanes, des de les eleccions municipals, m'he anat trobant pel carrer a molta gent, veïns i veïnes, que han vingut a viure d'Amposta des de diferents llocs del nostre país. M'he trobat a gent d'Andorra, a gent de Barcelona, a gent d'Hospitalet del Llobregat, de Deltebre, de Tortosa, d'Alcanar, que han escollit Amposta per a vindre a viure. I m'han fet reflexionar sobre el valor de lo que tenim. Alguns saben lo que representa no tenir llars d'infants municipals, no tenir un hospital comarcal, no tenir una residència de gent gran, no tenir un centre de rehabilitació, no tenir un casal cívic o un museu territorial o un centre d'arts visuals, com tampoc tenir un arxiu comarcal o un centre de malalties mentals i un club social. O també tenir 20 centres educatius en estudis universitaris o una escola d'art municipal i moltíssimes altres coses que cap ciutat de més de 20.000 habitants té, com té la nostra. Tot un seguit de serveis i infraestructures que durant més de 40 anys, i no ho he fet jo, sinó que ho ha fet gent que inclús està avui assentada aquí, hem sigut capaços entre tots i totes de crear. I que han fet d'Amposta, sense cap mena de dubte, la millor ciutat on viure, en les seues virtuts, i sí, també en els seus defectes que tenim que treballar i treballarem per a millorar. Però el que no podem és frustrar-nos ni passar per alt la gran ciutat que som. Ahir Guardet, en una de les seues rondalles, ho posava en valor, la importància d'Amposta, el que representa com a capital del Delta i com a capital de la comarca del Montsià i com a ciutat referent en moltíssimes coses. I com he dit, les festes són el millor espai per a positivar la nostra societat, per a crear relacions, per a fer comunitat i teixir complicitats, per a entendre el veí i per a compartir. I tal com vaig dir al meu discurs d'investidura, reivindico una altra vegada el dret a ser optimistes, a tenir il·lusió, a centrar-nos en allò que compartim, en els espais comuns. Si tots som capaços de fer-ho, qui guanya és Amposta i només Amposta. Per tant, vos convido a fer d'aquestes festes majors un moment i un espai que mos faci a tots i a totes millors persones i millors ciutadans i ciutadanes. En definitiva, millors ampostins i millors ampostines. Visca Amposta i molt bones festes. I ara sí, dono pas en allò que tots heu vingut a veure, no m'heu vingut a veure a mi, segurament heu vingut a escoltar el nostre pregoner, a Guardet, a Marc Guarc, i jo crec que toca poca presentació perquè el coneixem tots i totes, s'ha convertit en un referent de la rondalla, de la improvisació, d'allò que tant mos identifica, i jo ja he explicat a dalt, quan estava ell signant el llibre d'honor, una petita història personal, jo crec que tots els que em coneixeu ho sabeu perquè ho he explicat un munt de vegades. Jo em vaig pagar els estudis treballant de cambrer a diferents restaurants del nostre territori, el Pla d'en Roca, el de Mariners, el Santa Susana, i en un d'ells, un dels restaurants que vaig treballar, va ser a la Casa de Fusta. I allà vaig descobrir, en 16 o 17 anys, i no ho coneixia, fins que no vaig començar a treballar de cambrer, el que era la rondalla, perquè hi havia un gran mestre, que era el teixidor. I la veritat és que des de llavors me va captivar. Me va captivar tant que alguna vegada, malgrat Déu, no m'ha donat el do de cantar, ni molt menys. Aquells que m'heu sentit ho sabreu, però vaig prendre el primer contacte i des de llavors he anat seguint. I fruit precisament d'això, d'una picadeta entre Guardet i jo a la trobada de penyes taurines de l'any passat, ell, si em permets dir-ho, Guardet, te vas fer el xulet, no? I jo vaig dir que si jo era alcalde, que ell seria el pregoner. I per tant, avui tenim a Guardet el cantador com a pregoner. Moltes gràcies.
Esperem que se senti l'alcalde. Alcalde, regidors, autoritats, representants de les entitats a les festes majors, ampostins, ampostines, gent de fora, molt bona tarda a tothom. És per a mi un orgull, una alegria i tot un repte el poder estar avui en tots vostès per a fer el pregó de les festes d'Amposta, la ciutat que tant aprecio i estimo. Voldries començar aquest pregó explicant una mica el perquè d'aquest esdeveniment, que jo sóc el pregoner. Ara, justament fa un any, estàvem cantant per les penyes taurines del poble allà dalt a la finca de Pasqual, quan en un moment de valentia i alguna cervesa que altra perquè enganyar-nos, i com encara no teníem pensat el pregoner per al pròxim any, o sigui enguany, jo, valent de mi, no se m'ocorris res més que cantar-li a l'alcalde, el senyor d'en Tomàs, que ja el faria jo. Creu-me que va ser instantani. Vaig veure com si l'il·luminaven els ulls ja de mi. Dic, traga't i errame. Ara, que també vaig pensar, d'aquí a allà, encara tinc un any. I el pregó igual lo puc fer. Però d'un any van passar a ser 9 mesos. Jo dic, tranquil. Després ja n'eren 7. Que jo trobo que com més vols demorar alguna cosa, l'horlonge més corre. Però saps, fa 2 mesos cap aquí que he estat més nerviós que mai. Més que cap actuació que hagi pogut fer. Una veu dins del camp me dia, trobes tu el pregó? I si no agrada, estiré a l'altura? Però he estat justament este matí, quan he obert els ulls, que he dit, i per què no? Per què no explica una mica la meva vida? Però no la vida de guardet, la meva vida com a ampostí. Soc Marc Guarch Puig, nascut el 13 de novembre de 1978, aquí a Amposta. Fill de José Guarch Ampert, més conegut com Guardet, que malauradament ja fa molts anys que va deixar-nos, però sé que avui des d'allà on estiguen estirà orgullós del seu fill. I de Nuri Puig Rullo, més coneguda com Lila del Fort, que la coneix tot el poble, la tenim aquí davant i per als qui us demano un molt fort aplaudiment. Sóc el segon de 4 germans i criat per a mi en un dels barris més emblemàtics d'Amposta, com és el barri de la Torreta, justament al Torreta 40, on tinc que dir-los que vaig tenir una infància molt feliç. Davant mateix hi tenia les casilles. Se'n recorden de les casilles? On se feia l'estofat del bou. Al costat hi tenia el canal i el pont de pedra. I al costat, el canalet. Que se'n recorden del canalet? Que el van tapar. I si em vaig banyar vegades al canalet. I al canal també. I veus, jo ara amb uns fills no els deixo banyar. Ja que vol el que canvia de ser fill a ser pare. Tots els hiverns... Gràcies. Tots els hiverns me'n recordo que quan buidaven el canal, l'aigua que es quedava es congelava. I quan de bon dematí tots els nens marxàvem cap a l'escola a l'Agustí Barberà, tiraven pedres a veure qui el trencava primer. I costava, eh? Mare, sí, costava. Vostès ho han vist mai més, això? Jo tampoc. Més avant, obrien l'aigua. Llavors el canal era de terra i les vores totes plenes d'herba. Hi havia tot tipus de peixos, lliçal, tenqueta, perca, angula, anguiles, granotes, de tot. Cirulos no, el cirulo va arribar més tard. La meva distracció era que agarràvem les bicicletes i una aixadeta i mos anàvem a la zona dels giribecs. Se'n recorden dels giribecs? Que bonic, eren tot horts i sequietes, enganilles, canyars, granotes, allò era preciós. I ens ficàvem a fer papaterres, pipiterres per als de Sant Jaume. Quan teníem el pot ple, vinga, a pescar al canal. Llavors també sempre anàvem amb els ginolls pelats, pegàvem uns bacs, però claro, al caure mos esgarràvem els pantalons. Però tenien la solució ideal, la ginollera. Se'n recorden de la ginollera? Que igual t'esgarraves un xandall de color roig i et ficaven una ginollera blava. Quieto, que t'esgarraves un jersei d'aquí del colze, ginollera. Però el màxim, el top de gama ja, era quan t'esgarraves els pantalons d'aquí baix, de la zona inguinal, allò que et feies un forat, cap problema, ginollera. Anaves tot el dia encartonat, pareixia que portessis la tapa de la mantequilla enclavada aquí baix. En definitiva, una infància feliç
sense mòbils, sense tecnologies i en uns valors que no oblidaré mai. Gràcies. Los meus iaios eren Vicent Puig Barberà, conegut com Vicent lo Panader, que preveria de mas en verge i aquell home només volia garriga. Sempre tenia faena. Això sí, era un home entranyable i en un cor que no li cabia el cos. I Joan Guard, conegut com Joan de Guard, que a casa sempre es contava la història que era el faroler, quan pels carrers del poble encara hi havia fanals de querosè i que ell, totes les tardes, abans de que es fes a fosc, anava amb una barra molt llarga i els encenia a tots. I a la matinada, quan es feia dia, hi tornava a fer la mateixa volta per apagar-los. Era un home escarrancit, poqueta cosa, però les apariències enganyen. Es veu que un dia hi havia uns camàlics, homes bregats, descarregant sacs de farina de 100 quilos. I un iaio que anava per allí, un dels camàlics li diu: Joan, vine pa aquí. Què vols? Diu: si et carregues un d'estos sacs al coll i fas la volta al poble com faig tots els dies, el sac és per a tu. Ara m'on riurem, va dir de pensar el camàlic. I un iaio se fica d'esquena al sac i en un gest de cap i coll se'l tira al llom. I sense pensar-se-ho dos vegades, arranca i fa la volta al poble sense parar ni una sola vegada i el sac que a casa va fer cap. M'hagués agradat veure la cara dels camàlics. Segur que no li van dir més ja. De les iaies, poc us puc dir, no les vaig conèixer. Fina, la mare de ma mare, que prevenia de Sant Jaume i era una dona molt guapa, que va morir uns anys abans de que jo nasqués, i Fina, la mare de mon pare, que va morir quan ell era molt petit, i ni jo ni els meus germans mai li hem pogut posar cara, perquè es veu que no li agradava fer-se fotos, però estic segur que era una molt bona dona. Els anys van anar passant, i me'n recordo que un dia que estàvem en festes, jo devia tindre uns 6 anys. Sobre les 10 del matí encara estàvem dormint perquè la nit abans havíem anat al ball. Quan de sobte va començar a sentir-se un ritme a lluny. Eren tambors, un bombo i uns plats. Cada vegada sentien més a prop i més a prop. De sobte van parar i després d'una entrada de bombo i plats va començar a sonar una música meravellosa. Es sentien tot tipus d'instruments i cada vegada més a prop i més a prop. Jo vaig pegar un bot del llit i vaig obrir la finestra. Vaig mateix pel carrer i passaven un munt de gent uniformats fent fila i tocant un passodoble. Era en Perito Roca. Bueno, això ho sé ara, llavors no ho sabia. I li dic a ma mare: qui són aquesta gent que fan això tan bonic? I em va contestar: són la banda de la Lira Ampostina. En aquell mateix moment, gràcies. En aquell mateix moment vaig saber que jo algun dia també hi tocaria en aquella banda. No va ser d'immediat quan em vaig apuntar a la Lira. Devia tindre uns 14 anys. I en una mica d'esforç i alguna que altra cana que li vaig fer sortir a Pepita Giner, que era la mestra de solfeig, i a Javi Bertomeu, que era el mestre de percussió, que per cert enguany és el pregoner de Tortosa, al final, als 16 anys, vaig sortir a la banda, on hi vaig començar a disfrutar de la bona música en el senyor director Octavi Ruiz. Aquell mateix any, a festes, va tornar a passar la banda pel meu carrer, però amb la diferència que aquesta vegada es van parar davant de casa meua, doncs venien a buscar-me com a nou membre de la banda. La meva família i jo no oblidarem mai aquest dia. Per cert, sabeu quin passodoble vam tocar? En Perito Roca. Gràcies. Però un dia vaig sentir una frase que em va canviar per a sempre. Sabeu quina va ser? La xaranga suc d'anguila. Qui són la xaranga suc d'anguila? Vaig pensar jo. I em van dir que eren uns quants nois de la banda que s'havien ajuntat per a formar-la i anar a tocar festes i amenitzar actes populars, mañanites, cosoiris, tardes de bous, etc. Si deu enxalar, vaig pensar. No sé si va ser destí, casualitat o per què em tocava, però no havia passat ni un mes que un dia després de l'ensaig em va venir a parlar l'Albert, Alberto per als amics, que era un dels fundadors de la xaranga, i em va proposar d'anar a tocar amb ells al cosoiris de la Ràpita. No m'ho vaig pensar dues vegades, li vaig dir que sí i allí va començar tot. Aquella va ser la primera de moltíssimes actuacions en la xaranga. Per cert, de xarangues a la Lira han seguit els passos, n'han llegut moltes més, perquè la curiositat és que vam començar xaranga suc d'anguila, xaranga pantomata, xaranga pernil salat, xaranga aigua en gas. Jo dic: falta xaranga al carajillo i amorzar complet. Xaranga quatre olives. Però va ser un dia a les festes de Gandesa, ara deu fer uns 16 o 17 anys,
vam anar a tocar a la residència d'avis. Me'n recordo que vam entrar dins d'una sala gran i els havíem posat a tots assentadets pels costats i detrás fent un rectangle. Nosaltres vam començar a tocar passodobles, ranxeres, la perla preciosa, una mica de tot. Haurien d'haver vist la cara de felicitat que tenien. Feien palmes i ballaven. Quan de sobte es va aixecar un home tot templat, ell en la boineta, devia tindre uns 45 anys a cada cama, i mos va dir, pareu, xecs, pareu. Què passa, senyor? Diu, va tros la jota del canalero, no la feu? Com la jota del canalero? Diu, sí, home, sí, la rondalla. Home, la música sí que la sabem fer, que per cert, el noi que toca la trompeta, el minut de boqueta, toca el teixidor. I mos va dir, au, pos, ja la cantaré jo. I així va ser. Li van fer la música i es va plantar davant de mi. I vale, tenia molt poqueta veu. Me la va cantar en castellà. No li vaig entendre res. Però només de veure la valentia i l'emoció que tenia al cantar-la, me va arribar tan a dins que sense pensar-me-ho dos vegades i sense haver cantat mai una rondalla, em vaig cantar una jo. I després una altra. I després una altra. I creu-me, me vaig sorprendre a mi mateix, a aquell home. I aquell dia no l'oblidaré mai. Vaig entrar sent lo caixa de la suc d'anguila i vaig sortir sent guardet lo cantador, qui fins al dia d'avui ha estat defensant les nostres terres i la nostra jota improvisada per tot arreu on ha estat. I com no, la nostra cultura i tradició. Cultura i tradició, quines dues paraules més boniques. Jo encara en diria una altra, costums, i una altra, arrels, i una altra, passió, en definitiva, la nostra manera de ser. Jo sempre he defensat la llibertat d'expressió, però mai la difamació, injúries, calúmnies o injustícies. Mai perdem el respecte a aquells que s'hi ho fan. Això sí, que els quede clar una cosa, la cultura i la tradició mai me l'aprendran. Gràcies. També voldria nombrar un local d'aquí del poble i un noi que és el bar del racó i el senyor amo, que és el senyor Javi Conesa, que ell va ser, quan ja el senyor Canalero havia mort i el senyor Teixidor s'estava ja fent vellet i quasi que no podia anar a cantar, va ser el que va començar a promoure altra vegada el que és el tema de la rondalla. Nosaltres anàvem i tocàvem en la xaranga. No cantava jo, no. Sabeu qui venia a cantar? Alejandro Sanz. Però no Alejandro Sanz, lo d'amiga mia, eh? Alejandro Sanz, lo de Carmencín. Vale? Malauradament, ell, pues, per circumstàncies de la vida d'això, pues, se ho ha tingut que deixar, lo de cantar. Ja fa temps que se ho va deixar i vaig agafar jo la patent i, bueno, fins avui en dia sóc feliç de ser qui sóc i de cantar per a vostès i per allí em vaig. Moltes gràcies. I ara, per acabar, voldria demanar a tot el públic que rebéssim en un fort aplaudiment als amics músics de la rondalla i de la xaranga suc d'anguila, que per cert enguany complixen 33 anys, per a cantar-los unes jotes per a tots vostès. L'altre dia un home em pregunta, diu, tu Guardet trobes que és bon músic? Sabeu el que li vaig contestar? Soc músic
a la meva manera, ni bo ni dolent. Perquè per a mi ser un bon músic és tota aquella persona que puja a un escenari i em fa disfrutar i em disfruta d'allò que està fent. I creu-me, que disfrutant del que fa, a Guardet no el guanya ningú. Visca Amposta, visca les Terres de l'Ebre, sí als bous i molt bones festes a tothom. Donaré la despedida.
No sabeu el descans que m'ha quedat, eh? Moltes gràcies a tots. Gràcies a tu, Marc, per aquest pregó i aquesta actuació que ens heu oferit. Preguem ara mateix la presència a l'escenari de l'alcalde d'Amposta, que li farà entrega al nostre pregoner d'enguany d'un detall per a recordar aquest dia tan especial. Sí. No ha defraudat, guardet. Jo crec que ens ha aixecat l'ànima a tothom i tenim més ganes de festa de la que teníem abans de començar el pregó, segur. Jo només volia fer, perquè comencem avui, una tongada de detalls als pregoners, que a més ho dic perquè comences tu, ets el primer. Al final és, bueno, són una sèrie de quadres de César Estrany, un gran pintor del nostre territori, i han volgut començar en tu, en algo que jo penso que també representes, no? Que és algo molt nostre, tu també ho has nombrat a una de les rondalles, que és una pintura del pont penjant també en unes bargues. Guardeu, moltes gràcies. Adam, mas que sigui una, home. Xec, que no ho fas tan malament, home. Escolteu una cosa. En lo bé que ho ha fet, per què no m'ho anem en un bon gust de boca? I no cal que jo cante. Teniu ganes de festa, eh? Veig. Vale, va. Thank you.
Senyores i senyors, després d'aquesta magnífica actuació que ens han donat Guardet i la rondalla a Suc d'Anguila, els donem la finalització. Fins aquí l'acte de presentació dels representants i el pregó que acabem de gaudir. Els convidem a assistir a la mascletada que es durà a terme al Passeig del Canal en uns minuts. Gràcies per la seva assistència i bona festa major a tothom.